Bueno, jo pescava a Port de la Selva i em va venir un noi molt més jove que ara, que és en Josep Lloret, i em va dir, escolta, hauríem de fer un mostreig, que això és una recollida de dades molt important per saber com funcionarà el futur, quines dades, amb aquestes dades podrem fer possibles estudis i tal. Jo la veritat és que estava bastant recelós perquè això que et fiquin un científic en el barco i que no el coneixes de res, dius a veure si ens faran mesures que no ens agraden. Jo me'n recordo perquè en Salva venia de Madrid i el pescador era el seu avi i me'n recordo que al principi els altres pescadors deien aquest no pescarà res. I jo pensava, hòstia, amb aquest no podré fotre el mostreig. Al principi jo també tenia el dubte. I efectivament, en uns mesos ja es havia posat les piles i ja pescaves com un altre. I per tant tot va anar molt bé. Salvador, començo a mesurar els peixos, vale? I said that's life. That's what all the people say. You're riding high in April, shot down in May. But I know I'm gonna change that tune when I'm back on top in June. El projecte va començar el 2006, va començar en col·laboració amb pocs pescadors, doncs hi havia Port de la Selva, Cadaqués i Roses. Ara som molt més, hi ha molts més pescadors. Pràcticament, tenim tota la flota de Port de la Selva, de Cadaqués, només falten 2 pescadors d'aquí de Roses, però vull dir, tots estan implicats i els 2 que falten hi entraran. Els pescadors el que volen és continuar treballant en el mar i si hi ha algú que estimi més el mar és impossible. El pescador és el primer interessat. Es agafa una sèrie de variables, que és l'embarcament del biòleg amb el pescador, però no sempre. És un embarcament, diguem, que es fa de manera aleatòria de control, perquè la resta són els propis pescadors que ens administren la informació amb una confiança mútua. Aquests estudis permeten tenir més confiança, no? I calen. També permeten tenir la detecció d'espècies invasores, que és importantíssim. O sigui, amb el canvi climàtic, tot el que està passant. Després nosaltres també depenem molt d'espècies migratòries, del bonito, de la tonyina, les bacores. Tots aquests estudis determinen també com està passant aquest peix en cada moment de l'any. Per nosaltres això és fonamental. L'objectiu és doble, o sigui, hi ha una part que és d'entendre què està passant en el medi marí i el segon objectiu, evidentment, és fer el seguiment del possible impacte potencial que tingui la pesca artesanal sobre aquests peixos. L'administració, fruit de veure aquesta col·laboració entre científics i pescadors que ja va arrencar des de fa molt de temps, es va donar compte que tenia que fer una mica de cogestió, de dir, bueno, anem a buscar com l'administració és capaç de posar d'acord a tot això i crear mesures que siguin cogestionades per la protecció del parc natural. Estem aquí avui perquè tenim una reunió del Comitè de Cogestió de la Pesca al Cap de Creus. Jo soc la secretària d'aquest comitè, és un dels 7 comitès que tenim a tota Catalunya. Aquest comitè penja directament del decret de governança i el decret de governança el que diu és que la Direcció General de Política Marítima i Pesca Sostenible deixa de ser el que està a dalt. Baixem de nivell i tots som gestors aquí. Som els científics, els pescadors, l'administració i les ONGs.
El mar en aquest moment té una cadena de circumstàncies, entre ells la nàutica, l'esbarjo, els bussejadors, els apneistes, pescadors esportius. Hi ha molta gent que està intervinguent i s'ha d'escoltar tothom i s'ha d'intentar mediar per tothom. Necessitem entendre's, necessitem enraonar tots els actors i necessitem estar tots escoltant-nos. No necessitem individualitats ni necessitem ressentiments, perquè això no ens porta enlloc. Aquí, en els comitès de cogestió, nosaltres decidim i hem de prendre decisions que siguin per la protecció del recurs, per la conservació dels recursos pesquers, en aquest cas de l'àmbit marí del Cap de Creus. Tenim la sort de tenir aquest projecte que lidera la Universitat de Girona, aquest projecte Pescassos, que ens donarà dades durant tot aquest estiu de com estan els recursos pesquers a Cap de Creus. Ells estan sortint cada dia a mar, jo no puc, desgraciadament. Per tant, el que fas és aquestes coses que ells estan veient cada dia a mar, i això aquí, hòstia, aviam, posem-hi la lupa, no? Mirem aviam què està passant. I llavors aquesta col·laboració és molt bona, jo crec. És molt bona i sobretot perquè és una col·laboració que és un treball de camp, que no és una persona que està en una oficina dissenyant estratègies científiques. No, és una persona que està al teu costat, un cop cada 15 dies, ve amb tu, pots enraonar amb ell, li pots posar cara, com va això, com va l'altre. I això al pescador també li dona molta confiança, perquè si no l'administració és molt difícil de comprendre com funciona. Nosaltres la gran lluita que tenim amb l'administració és intentar que ens entenguin i que comprenguin i que reaccionin. I això a vegades és molt difícil, molt. De començar d'una cosa molt petita, s'ha fet una cosa molt gran, maca des del punt de vista de la interacció, però també des del punt de vista que tenim un volum de dades recollides i al cap d'uns anys et dones compte que aquelles dades, aquell esforç d'embarcar-se, de recollir, de passar les dades a l'ordenador, val la pena, perquè és quan veus, finalment és quan veus el patró del que està passant allà. La pesca sostenible, i en aquest cas la pesca artesanal ben feta és sostenible, doncs hauria de tenir futur. Aquest és el meu entendre. Sí, jo crec que sí que té futur i sobretot que estan obrint la ment els pescadors. O sigui, estan perdent la por. Ja no són aquella persona individual que surt al matí, se'n va a buscar el millor caladero per pescar al màxim, torna i tal, sinó que ja és algú que es preocupa, que si veu una espècie invasora t'ho diu, que si veu una moto que està fent malbé alguna cosa t'ho diu, ja s'està implicant i està buscant per part dels científics, per part de l'administració, dir, escolta, que t'estic dient això, espavila't. Ells s'han posat molt bé i des del primer moment els pescadors han dit nosaltres volem ser partíceps dels estudis per valorar aquest nostre impacte, per fer una millor gestió i poder fer que la pesca sigui sostenible. I aquella persona que sempre ha estimat el mar ara s'està convertint en un ambaixador d'allò, en un observador. Està fent una custòdia d'aquest territori. Never meant to cause you any sorrow. Never meant to cause you any pain. I only wanted one time to see you laughing. I only want to see you laughing in the purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. I only want to see you bathing in the purple rain. Never wanted to be your weekend lover. Only wanna be some kind of friend. Yeah. Baby, I could never steal you from another.
Such a shame my friendship had to end. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. I only want to see you underneath the purple rain. Honey, I know times are changing. It's time we'll reach out for something new that means you too. You say you want a leader, but you can't seem to make up your mind. Think you better close it. Let me guide you.